Jo el primer ho he fet. Quan no surt aigua i quan se posa pitjor-li. Germans grans versus germans petits. Aquí s'ha posat un poc. Un bebè pintat tota la cara. Un mos que com fan així a vegades. Que té com peluches de pa i comença. Quan menges a la teva predina, ella, no vol més. Estàs molt flaco, tens que menjar més. Eso sí, Que una pistola. Una pistola. I sempre te diu, menja més, que creixeràs. I està amb una pistola així dient, menges que te dispar. La pistola no, No, la pistola no, però la xancla era la millor. Moment sense ganes. Per un hàmster. Un hàmster. Quan dius, sí, faríem deures com el cotó i te dius, calla. Ella le está diciendo y todos le están probando a hacer para que se calle. Que te callis. Com, no diguis res perquè els pits no volen fer les coses. Anava a botar la bolla de neu i Estaven jugant com a bàsquet. de la neu i va pegar-li bots. I clar, s'aixafa el terra i no surt. I va creure que l'ha picada. Ha tirat sense mirar i us enmig ho han celebrat com si l'hagués ficada. No vaig tenir temps de comprar el paper higiènic. La hoja de cuaderno del colegio. Se suposa que ho deures, no? Que si te fas un tall embudit, imagina't el cul. Això fa el meu cos a la meva moixa. Fan així i una se puja damunt l'altra. La meva cos fa el mateix, se creu molt valenta i quan és l'hora se caga. Quan cantes les cançons que t'agraden estàs supercontent, però quan te demanen fer les taules de multiplicar, 2 per 2 són 4. 4 i 2 són 6. Así, hace así y la otra tiraría y de repente le va un mozo. Le fa pum. La nostra cosa de deures. Tenim deures.